aquí baix. No us ho podeu imaginar. A veure, tres coses. Primera, després del que hem viscut pels carrers de Barcelona, i després venir aquí a l'estadi i veure com està l'estadi, si no ens ve un atac d'importància serà un miracle. Per tant, en els pròxims dies, en els pròxims temps, si fem el ridícul amb paraules o fets, espero que ens perdoneu. Segona cosa, heu de saber, els que esteu aquí, que ahir hi van haver una mica més de 20.000 persones allà a Roma que van fer emmudir a tota la gent del món del Manchester. La gent que està tornant de Roma els direm tot el que hem viscut pels carrers de Barcelona i el que passa avui a l'estadi. Gràcies a tots. Tercera cosa, avui no elogiaré els jugadors perquè si no les tasques de l'any que ve serà més dur. Avui he d'elogiar tota la gent de l'estaf, els que van de marrón, que són ells els que cuiden cada dia, com si fossin els seus fills, aquells jugadors, perquè aquells jugadors només és de dir quina ha fet la seva feina, que per cert la fan molt bé. Una família per ells. Va, i per últim, permeteu-me, l'últim acabo, de veritat que acabo. Permeteu-me aquesta llicència que em ve molt de gust de dir-la. Ciutadans de Catalunya, ja la tornem a dir. No podem parlar, no tenim paraules perquè estem fent. Cantarem una cançó de tots. Visca el Barça! I visca Catalunya! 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 Gràcies per tot. Moltes gràcies. Viva el Barça! Aviam, a mi em dóna això jugar ell i jo no. Però li passaré el micro a una persona que estava esperant que parli avui, que no serà el Piqué. Voti, madridista, aquí no voti. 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 Com ha dit el Pep, ja la tenim aquí. El que vam viure ahir és algo inolvidable. És un any històric i potser ara no ho valorem com el que és. Però us dic que nosaltres, la plantilla, l'estaf, tots els que formem part de tot aquest club,
sabem el que és fer triplet. Mai ningú equip espanyol ha fet el triplet. A partir d'ara, jo crec que s'obren les paraules i els càntics és el millor que hi ha. Així que, 1899, neix el club que porta el cor, blaugrana nacional dels colors, Futbol Club Barcelona. Algun voluntari? I deixo la paraula al segon capità, Xavi. Vull dir en veu alta que sí que hem fet història. Ara podem dir en veu alta, hem fet història. Avui també ens ha tornat a demostrar que el Barça és més que un club. Ha sigut un plaer fer la rua amb tots vosaltres i venir al Camp Nou a celebrar-ho. És un orgull, avui més que mai, ser culer i ser català. Visca! I visca Catalunya! Mira el Messi como está. Se va morado. Messi, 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 Messi. Bona nit, afició! Visca el Barça! Visca Catalunya! ¡Visca! I visca! ¡Venga, Villa! ¡Cabrón! ¡Qué cabrón! Iniesta, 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 Iniesta. Se la carga. Gràcies a vosaltres! Ole, ole. Sóc l'home més feliç del món! Aquestes coses solament són el principi. Si voleu mai, que més siga más años.